Aquest divendres 5 de juliol obrirà les portes la 8a edició de la Santa Market de Santa Cristina d'Aro al Baix Empordà. El popular mercat va batre rècords l'edició passada, arribant a més de 240.000 visitants. Enguany torna entre el 5 de juliol i fins al 25 d'agost al cor de la Costa Brava per tornar a batre rècords amb més de 100 expositors i una trentena d'experiències gastronòmiques, entre les quals la que organitzarà el millor xocolater del món, Lluc Cruselles, amb una proposta gastronòmica innovadora i molt dolça. Hola a tots, soc en Lluc Cruselles i aquest estiu, a partir del 5 de juliol, estarem a la Santa Market amb un projecte i un concepte totalment diferent al que esteu acostumats, amb street food però de postres i disfrutant moltíssim de la Costa Brava, de xocolata, de dolç i amb una experiència inolvidable que ens podreu trobar des del 5 de juliol al 25 d'agost. La Santa Market es caracteritza per el seu esperit estiuenc i familiar, amb més de 100 propostes culturals, tallers i música per amenitzar els calorosos vespres d'estiu. Els visitants hi trobaran expositors de tot tipus. Creadors, artistes i artesans tenen una cita a l'Empordà aquest estiu per mostrar les seves últimes col·leccions. Des del 2017, la Santa Market no ha parat de créixer i ha comptat amb el suport incondicional d'un públic que ve d'arreu de Catalunya, però també d'altres països europeus com França, Bèlgica i Holanda, però també d'Itàlia, Alemanya o Suïssa. Enguany, dins de l'àmplia programació, en destaca l'actuació d'Alfred García el 28 de juliol, on presentarà el seu últim single, Llamas en el cielo. També l'humor amb accent osonenc d'en Peyu amb el seu nou espectacle de festa major, La Niña Bonita, un espectacle on el públic més afortunat s'emportarà a casa un pernil. Però humoristes com Toni Muc o José Corbacho, entre d'altres grans noms de l'humor, també pujaran a l'escenari de la Santa Comedy. La Santa Market és també l'espectacle amb majúscules i molt vinculat al món dels cavalls. És per això que no hi pot faltar el show més pur i animal que arribarà de les mans del també osonenc Santí Serracamps, qui presentarà el seu nou espectacle La Vida Buena, un nou show que transportarà els espectadors a un món de connexió amb els animals i mostrarà l'essència pura de cada cavall i la seva naturalesa salvatge a través del joc i la comunicació. Se puede ser amigo de un...